Soc en Francesc Manau, soc el director d'informàtica del Consorci per la Recerca Biomèdica. Aleshores, la nostra funció dintre del Consorci és donar serveis a tot l'edifici. Doncs el Big Data té dues excepcions. Per un cantó té l'excepció de gran quantitat de dades. Aquí, per exemple, tenim el Centre de Regulació Genòmica, que genera seqüències de genoma, que genera molta informació. I l'altra excepció també de Big Data és quan són dades inconexes, són dades molt heterogènies. La tecnologia, tot i que està molt evolucionada, estan treballant els límits de la tecnologia, els límits de l'emmagatzemament. Si surten discos de 6 teres, s'estan substituint per discos de 2 teres, perquè hi cap 3 vegades més en el mateix espai. Perquè realment aquí un dels colls d'ampolla que tenim és l'espai físic. Sí, una de les limitacions també que ens estem trobant actualment per culpa del Big Data és amb el tema del pes. Actualment aquests discos de 6 teres s'estan posant un al costat de l'altre i això pesa moltíssim.